Demà hora baixa, el vermell s'enfronten a Osasuna amb l'obligació de marcar distàncies en respecte al descens. Fernando Vázquez ha convocat 18 homes. La novetat principal és Tobias Genebol. L'alemany no entrava en una llista des del mes de desembre, a la jornada 17. També torna Brandon després de perdre's el partit de Saragossa per decisió tècnica. No hi són els sancionats Pereira i Juste, ni els lesionats Trullols i Costas. Queden fora per decisió tècnica Coro i Pol Roger. El partit de diumenge passat va deixar al Mallorca un panorama desolador, i no només per la derrota en remuntada inclosa del Saragossa. Els vermells varen tornar a Palma en quatre baixes ben sensibles. Juste va ser expulsat en vermell directe. Abeldaño va veure dues grogues. Pereira va sumar la cinquena targeta i Company abandonava la Romareda amb un cop a la cuixa. Però el sol va tornar a sortir a Sant Bibiloni. Dimecres se sap que li lleven la primera groga a Abeldaño per una errada de redacció. Yo creo que al final vamos a tener que agradecer al árbitro haber redactado mal el acta, ¿no? L'endemà, Company feia carrera contínua i ara ja ha complit dos entrenaments amb el grup i podria jugar d'inici. També ho podria fer Genebole. Al desembre es va anunciar que li retirarien la fitxa i se li cercaria un destí. I ara... Tobias tiene fitxa i podria jugar. És convocable, quiero decir. Genebole només ha estat convocat en quatre ocasions, la darrera el mes de desembre, i no juga des de l'agost. Ara pot tenir una segona oportunitat. Ara bé, avui Vázquez ha provat amb Abeldaño i Kassim i amb l'argentí i Campabadal al centre de la defensa.